Precisament, a veure, un segon, el que volíem dir precisament és que aquesta revetlla, una revetlla que aquest vespre serà transmesa a través de Ràdio Televisió de Cardedeu, una nova emissora de televisió que a 36 quilòmetres de Barcelona s'inaugura aquest vespre oficialment, inaugurada pel president del Parlament de Catalunya, per Heribert Barrera. Així doncs, moltes felicitats, també enhorabona a aquests companys de televisió que avui comencen oficialment aquesta emissora de televisió. Acaba d'arribar-nos aquesta nota que canvia una miqueta tot el que estàvem dient.